plànar de protecció, però de protegir els nostres ulls, perquè avui és el Dia Mundial de la Vista, un sentit que, ho heu de reconèixer, no sempre cuidem com caldria. Quantes hores passeu mirant una pantalla? Quantes hores davant del televisor, del telèfon mòbil, amb aquella lluminositat tan elevada? Doncs bé, avui volem donar-vos consells molt pràctics per cuidar la vostra vista, perquè es calcula, fixeu-vos en aquesta xifra, que 2.000 milions de persones a tot el món pateixen problemes de visió, de veure de lluny o de prop, la meitat dels quals podrien arreglar-se si fessin un tractament, si es cuidessin i si tinguessin uns bons hàbits. De tot això en volem parlar amb els nostres dos primers convidats d'avui en el programa, com són el doctor, ho tinc aquí, el doctor Jesús Costa. Què tal, com estem? Bona tarda, gràcies. Director mèdic del grup Admiravisión, i també l'acompanya el Lluís Bielsa. Què tal, com estem? Què tal, bé? Que és vicepresident del Col·legi Oficial d'Òptics i Optometristes de Catalunya. D'entrada, el que acabo de dir, que no ens cuidem gaire la vista, ho doneu per vàlid? És així? En l'actualitat no cuidem prou els nostres ulls? No és que no cuidem els ulls, és que cada vegada tenim més agressions que ens afecten als ulls, però això és el món actual. Tu possiblement tindràs una tablet, tindràs un telèfon mòbil, te vas amb un ordinador, és a dir, la vista és un sentit que s'utilitza a diari. I d'una forma a vegades excessiva, a vegades no correcta, a vegades en llocs poc il·luminats, a vegades amb mala ventilació, i l'estem forçant. Ja no diem si a més dormim poc. Segon problema, l'estrès doncs poc i el temps de recuperació que tenim del nostre sentit de la vista que a vegades va mermant. Evidentment estan sortint patologies noves i més que sortiran amb els joves per l'ús de les pantalles. Clar, perquè hi ha moltes patologies que arriben quan comences a fer més gran, sobretot a partir dels 50 anys és quan s'accentua més els problemes de visió. Els joves de dia d'avui, per tant, tindran potser més problemes abans fins i tot que les generacions anteriors? Això pot passar? Tu pensa que nosaltres tenim una visió que està concebuda per mirar grans espais, per córrer davant d'un mamut si ens persegueix, per perseguir un ocell per menjar-nos-el, no? I en canvi el nostre entorn habitual és la visió de prop, que és predominant. Però fins i tot la complexitat de la visió de prop és bastant més alta que la de lluny, perquè quan mirem de lluny els ulls més o menys estan paral·lels, més o menys estan a la seva posició, entre cometes, al seu estat habitual, que han de fer cap esforç d'acomodació. En canvi, quan mirem de prop, hi ha un procés de selecció de l'espai que mirem amb la convergència, un procés d'identificar el que hi ha amb la capacitat d'enfocar els ulls, el camp d'enfocar. I després una altra convergència addicional per juntar les dues imatges, perquè puguem veure en 3 dimensions si pugui ser un objecte en moviment, no? Clar, aquesta complexitat determina que la visió de prop sigui especialment complicada i que requereixi un esforç més gran. Per tant, no un ús, perquè lògicament les pantalles estan allà i les hem d'utilitzar, les podem demonitzar, no? Però un abús de les pantalles, no descansar cada aquests temps, no mirar lluny de quan en quan, no evitar mirar les fosques a la pantalla perquè hi ha una hiperestimulació de la visió central, tot això determina que les condicions tensionals sobre el sistema siguin grans i tot sistema tensionat s'acaba trencant, no? De tot això en parlarem amb molt detall, de què podeu i no podeu fer per millorar o, en aquest sentit, per no perjudicar més la vostra vista. No sé si amb la vista passa allò que quan us arriba la gent a la consulta ja arriba perquè ja té el problema, evidentment. És a dir, a l'hora de fer una revisió preventiva, vostès mateixos van fer un estudi que deia que el 70% de la gent deia sí, jo m'aniré a revisar la vista, i al final no arribava ni al 20% els que ho acabaven fent. És a dir, no prevenim cuidar els nostres ulls. Continuen venint al metge quan es troben malament. La prevenció en aquest sentit no existeix, però no existeix ni siquiera al món laboral ni al món educatiu. És a dir, molta gent té una mancança de correcció òptica o té certes malalties no diagnosticades prèviament i no hi ha aquesta filosofia o aquesta conscienciació de la gent d'anar a previndre. Però inclús amb els recent estrenats pares haurien de saber que també, tot i que el recent nascut ha sortit de l'hospital i es troba bé, hi ha una sèrie de revisions que també afecten a la vista. Els primers mesos, el primer any, cada X temps, cada 2 o 3 anys, si tenen patologia prèvia als pares o metropies prèvies. Hi ha una labor educativa important de ser preventius i no ser tractament curatiu quan ja apareix el problema. Comencem la part més pràctica. Parlem d'entrada d'il·luminació, si us sembla. Quins són els errors més comuns o el que hauríem de tenir en compte a l'hora doncs això, per exemple, d'estar davant d'un ordinador? Quina és la il·luminació que es necessita? Aquí, per exemple, si entenem que la visió és un tot, vull dir, l'estímul visual ocupa tota la retina, no? Per tant, tenim una visió central i una visió perifèrica. Llavors, el tema d'il·luminació és especialment important perquè si un nen utilitza un dispositiu electrònic, una pantalla, a les fosques, no hi ha aquest estímul de la visió perifèrica. I
En conseqüència, estàs hiperestimulant la visió central i això pot afavorir l'evolució cap a la miopia. Per tant, l'error més comú és allò de posar-te al llit amb els llums tancats i posar-te amb el telèfon. Ha d'haver un equilibri entre... Exacte, un equilibri entre la visió perifèrica i la central. L'exemple que compartim amb jo són els youtubers. Quan veus els youtubers totes les fosques d'una pantalla, faria falta un cartell no m'agrada que, escolta, les habitacions il·luminades. Els leds no calen intensitats com si fos un plató de televisió. És a dir, sí que és cert que hi ha una luminescència important, però també hem de pensar que l'estimulació lumínica és un estímul també pel cervell. I cada dia els inputs que rep el cervell al llarg del dia, que solen ser luminosos, a part de soroll, el que van fent és carregant la irritabilitat de la pròpia còrtex cerebral. Part de les respostes que diem d'aquesta agressivitat que pot haver-hi en l'entorn, hauríem de pensar que la gent està hiperestimulada, però hiperestimulada en tots sentits, auditius, visuals. Hauríem de començar també per aquí, a part d'altres factors, no? Són moltes hores que es dediquen, moltes hores que estan, i un dia o l'altre això és dosis acumulatiu. Llavors, la il·luminació de l'estància és correcta. Ja sabem tots que, a més, una frase feta pels americans del 20-20-20, que significa que cada 20 minuts para 20 segons i mira a 20 peus, que aproximadament són una partida d'uns 50 metres, aniria bé. Mira de lluny, mira per la finestra. No estiguis tot el dia acomodant, enfocant amb una visió de prop. Aquesta és la gent. Què més trist és que anar a un restaurant i tenir 3 parelles i les 3 no parlant i mirant el mòbil? És el que hi ha. És el que hi ha. De fet, hi ha un concepte molt curiós que és el concepte de l'estrès del punt pròxim. Nosaltres, a l'estrès del punt pròxim, que és un concepte bastant interessant, no? Referència una mica a la resposta al cos davant del conflicte, no? Nosaltres estem dissenyats per dues conductes bàsiques, que és l'atac o la fugida. Això ho podem fer davant d'un mamut, però davant d'un portàtil de la feina no podem sortir corrents ni agafar el portàtil i tirar-lo per la finestra. Per tant, aquesta conducta, que és el punt de vista fisiològic, que ens prepara per lluitar o fugir, no es produeix. En conseqüència, allò s'acumula en el cos i això és el font de moltes malalties, de l'origen de l'estrès. I a nivell visual, aquest estrès del punt pròxim va lligat una miqueta amb la resposta al sistema, quan les demandes òptiques, que és quan enfoca l'ull sobre el pla que està mirant, en el cas de la pantalla, impliquen una reducció de la nineta per tenir més profunditat de camp, és la resposta contrària a la part emotiva. La part emocional activa el sistema nerviós simpàtic, dilata la nineta perquè el sistema es prepara per veure què passa, què fa l'enemic, no parpadeja a veure què passa, i això va en contra de les exigències òptiques, perquè l'ull busca més profunditat de camp tancant la nineta. En canvi, la resposta emocional és la contrària, no? Però és una contradicció, és l'estrès del punt pròxim. Ja que parlem que en el nostre món actual la nostra vista precisament va en el sentit contrari del que va estar dissenyada en el que és el més proper, parlem de les distàncies. Perquè, clar, tampoc tenim aquí un regle, saps? Que ens mesuri ben bé quina distància estem de cada cosa, però per regla general hi ha quòrum, no?, de quina distància hem d'estar d'una televisió. Hi ha una frase que encara avui en dia es perdura, que és no et posis ulleres mentre tinguis braços, més o menys, significa la distància normal són 2 pams. Això respecte a pantalla d'ordinador, no? Qualsevol pantalla. Qualsevol pantalla, 2 pams de distància de convergència, que la convergència és una convergència d'un grau suau que permet estar un temps. Sempre hem d'intentar relaxar aquesta musculatura. Com deia en Lluís, la visió natural, que és de descans, la visió paral·lela. Tu pots estar contemplant el mar i l'horitzó hores i hores i no tindràs fatiga visual. La fatiga visual ve per la convergència dels ulls en un punt en la musculatura recta interna activa d'aquests ulls. Parar cada X temps, relaxar, tenir, com diu ell, una il·luminació ambiental interessant, no forta, interessant, per evitar aquestes contraccions de la nineta, miosis, midriasis, és el que té que acompanyar, però no es compleix. El descans, en aquest cas, és la clau de tot plegat. De fet, fixa't que quan més a prop està l'objecte que mirem, sigui una pantalla d'ordinador o sigui un florero, més esforç hi ha de convergència i més esforç d'acomodació. Clar, la lectura també és bo que sigui a distància dels ulls en una posició còmoda, dels braços en posició còmoda. Per exemple, si és un ordinador sobre la taula, llavors podem parlar com a referència del braç estirat, per exemple. Vull dir, sempre pensant que on més a prop està el que mirem, més esforç s'han de fer. I la mida del televisor importa, per exemple? Ara jo em fixo amb la pantalla que tenim aquí darrere. Implica que jo hauria de veure-la de més enrere que un televisor normal? En principi, avui en dia, amb les pantalles de LEDs, per dir alguna cosa, no és tan, des del punt de vista de salut, tampoc és tan greu com un tub de raigs catòdics que podés posar 2 pams, no? És qüestió també de comoditat. O sigui, el lògic és que la pantalla és gran, ens en retirem una mica, no? El cas extrem és el cinema. Mirar una pel·lícula de cinema des de la primera fila és bastant desagradable, igual que mirar un mòbil d'un smartphone a un metro, no? És una mica optimitzar la distància en què prioritzi la distància llarga
per menys esforç visual, però sempre un sentit comú, no? Hi ha dues malalties que, a més, ara, en aquests moments, és la que està en boga. Una d'elles és la malaltia que fa anys no es parlava molt poc, és la malaltia de la superfície ocular. És el que diem quan hi ha una mala lubrificació dels ulls. Es va fer un treball als anys 83-84, en què participava la Universitat d'Alicant, en la qual van comprovar una sèrie de xicotes que estaven fent de telefonistes en una empresa i que tenien una pantalla d'ordinador, però una de les pantalles d'ordinador tenia un petit forat pel qual sortia un aire comprimit sense so, que el que feia és un reflexe de parpadejar. I després una termocàmera lateral que captava la temperatura de la superfície ocular. Es va veure que les persones que tenien aquest petit salpicatge d'aire comprimit i parpadejaven eren 4 graus inferior a les persones que no ho tenien. Per què dic això? Quan tu llegeixes un llibre i hi ha un reflex oculomotor natural, que és el que diuen el síndrome de la muñeca de Popet, que el que fa és que parpadegem quan llegeixes un llibre. Quan tu estàs en una pantalla no parpadeges, en la qual la lubrificació de l'ull no es dona amb la freqüència que hauria de ser. Menys, lubrifiques menys, parpadeges menys amb una pantalla d'ordinador, amb una tablet que no amb un llibre. Potenciem l'estudi del llibre. Si és possible de paper, molt millor. Una vegada més tornem a la clau, que també seria el descans. I abans d'anar a publicitat, m'agradaria parlar del tema postural, perquè no sé si també això té importància a l'hora de cuidar la nostra vista. Hi ha un aspecte que a vegades hi ha alguns terroristes ergonòmics, oi, que diuen la pantalla està a l'alçada dels ulls, i no està a l'alçada dels ulls. La pantalla d'ordinador, quan pren de sobretaula, ha d'estar el més baixa possible. M'acabes de matar. Jo creia el terrorista ergonòmic. Hi ha terroristes ergonòmics que diuen de posar llibres i aixequen la pantalla. La gent acaba amb problemes cervicals, si porten progressius, nens progressius, han de buscar el punt i han d'aixecar. Ha d'estar baixa per 3 raons. La primera, perquè la mateixa arquitectura muscular del glob ocular determina que quan mirem de prop els ulls convergeixen. És molt més còmode. Segon, té una acció de parpadeig. Si la pantalla està baixa, part de la parpella cobreix la còrnea. Per tant, el factor d'evaporació està menys present, perquè una part de la parpella cobreix. I tercera i última, que si tots som ja una mica maduritos, entre cometes, i han de portar vidres progressius, és molt més còmode mirar en progressiu amb la pantalla baixa que no aquí dalt. Per això és molt important, com a referència, el borde superior de la pantalla alça els ulls, si volem, però quan més baixa, millor. Corrobores, Sí, a més la postura, jo diria la postura. La postura en aquests moments és en qualsevol lloc i de qualsevol forma. Llavors tu mires el que està fent la gent, és que cada un mira el que vol i fa el que vol. Llavors és difícil intentar organitzar això. Estem vivint una segona o una tercera revolució en tots els aspectes i en aquest sentit l'element que domina és el digital. I el digital ens fa que nosaltres tinguem que adaptar. I el que hem de fer és intentar solventar les malalties que sortiran d'això. I en això estem. I per això també estem fent aquesta conversa, perquè a casa conegueu què esteu fent bé i què malament. Per exemple, aquí ja n'hem après molt i més que n'aprendrem després d'aquesta pausa. 2 minuts i seguim donant-vos consells per cuidar la vostra vista aquí al Fetamina. Fins ara. Control central a l'equip de Fly Handball. Rebut, torre de control. Laia, estàs a punt per pilotar? Tot preparat, Miqui. Ens enlairem. Les jugadores i les seves històries? Els entrenaments de competició està tot a punt. Doncs vinga, va, som-hi. Volem cap al Mundial d'handbol femení. La pista és vostra.
Les 5 en punt de la tarda continuem el Fet a Mida a la vostra televisió local. Avui, recordeu, és el Dia Mundial de la Vista i estem donant-vos consells sobre com preservar-la. Ho estem fent en companyia de 2 experts, com són aquí el senyor Pielsa, què tal? Hola de nou, com estem, I també ai, perdó, és que al final se'n barregen els noms, el Jesús, què tal, Jesús? No, seguim aquí, no em feu cas, feu-vos cas ells. Una petita precisió. Mira, el concepte entre vista i visió. Vista i visió. És el dia de la visió, no de la vista. Perquè la vista és una part de la visió. La vista, en sentit estricte, fa referència a l'agudesa visual, que és el que seria, amb telescopis, el poder de resolució, que és la capacitat de discriminar 2 objectes com a separats. Això seria la vista. I la visió seria un concepte molt més ampli, que implica la visió binocular, com coordinem els 2 ulls, com enfoquem, com veiem en 3 dimensions, com belluguem els ulls, quina utilitat tenim. Això és la visió com a concepte. Ho dic perquè molta gent pot tenir una bona vista i una mala visió. Que és el que inclús a nivell intel·lectual, quan diem no has vist això, estem dient que no has entès això. O sigui, veiem amb el cervell però mirem amb els ulls. I, òbviament, si els ulls no estan sans, amb una mala vista, la visió tampoc és una meravella, això està clar. Ja veieu que són 2 experts dels bons, que ho saben tot i no en deixen passar ni una. Jo deia que la visió és la porta de l'ànima. La visió és la porta de l'ànima. Que bonic, això que et miren els ulls també ja es veu, no? I que serien mirant a través del mar. És que ens estem anant de tema aquí, Una nota poètica, parlant d'això, la porta de l'ànima. La llàgrima és un tros d'oceà que portem, que recorda els nostres orígens marins. Seguim veient a través de l'oceà, a través de la llàgrima. Però seguim veient si seguim els consells, que estem, recordem, donant aquests consells. Permeteu-me ara que parlem de la hidratació, que abans ho heu dit recurrentment, que és important. L'ús dels coliris, per exemple, innecessari si preveiem exactament com cuidar la vista, allò que veiem abans del descans. Abans comentaven que els últims 15 anys ha hagut una modificació de lo que és la modificació de la superfície ocular, en la qual intervenen moltíssims factors. D'entrada, hi ha un tema que m'encanta, que és que som els que mengem. Hi ha molts derivats hormonals, estimulants hormonals, en molts menjars que habitualment es fan, que afecten a la irrigació de la part més grassa de la llàgrima. La llàgrima té 3 components, aigua, moc i greix. L'aigua dona volum, el moc elasticitat i el greix el que dona és tensió superficial. Bé, doncs el factor greix de la llàgrima és el que primerament està disminuint. I això fa que la llàgrima no duri el temps suficient a la superfície ocular. També és veritat que el fet de la disminució del parpadeig per als dispositius electrònics contribueix amb això, també és veritat que la contaminació atmosfèrica contribueix amb això i també és veritat que la sequedat del mig ambient també contribueix amb això. O sigui, és multifactorial. Davant d'això han hagut diferents tractaments. Tractaments més bàsics serien els coliris. Els coliris podien dividir en 3 grans grups, de densitat petita, mitja i densa, és a dir, un coliri de poca densitat entra de seguida i notes la frescor ràpidament però dura poc amb el temps, un coliri molt dens dura més temps, però també és veritat que la visió no és tan nítida i no és tan ràpida la recuperació com amb el primer. Precisament, el coliri no l'hem d'aplicar, per exemple, quan se'ns fica alguna cosa a l'ull o tenim un accident ocular. Anem a repassar això perquè també és interessant què és el que s'ha de fer i el que no s'ha de fer quan patim un accident ocular. Aquí jo tinc, no fregar l'ull, rentar-lo amb aigua abundant, no aplicar coliri, no intentar treure un cos estrany i anar a un professional. El món habitual i el món laboral. Davant del món laboral el que és mai rascar i aigua freda a pressió. A tot arreu sempre hi ha dispositius, xetes, telèfons de les dutxes, qualsevol cosa que sigui aigua a la fons dels conjuntives inferiors i a la fons conjuntives superiors. Aigua. I no frotar. Per què? Perquè no sabem si hi ha un cos estrany. Si hi ha un cos estrany enclavat dins del teixit corneal o la conjuntiva, a l'hora de frotar el que farem és incrementar la ferida, per això no frotar. I acudir a l'oftalmòleg de guàrdia en el moment que sigui adequat. Doncs us hem ofert alguns consells i més que podríem oferir-vos que en aquest Dia Mundial de la Visió, gràcies, que hem parlat aquí amb el doctor Jesús Costa, del director mèdic del grup Admiravision, i amb el Lluís Bielsa, vicepresident del Col·legi Oficial d'Òptics i Optometristes de Catalunya. Abans de marxar, però, permeteu-me una pregunta. Vosaltres em sabríeu explicar de forma senzilla què és el retinoblastoma? És un tumor infantil, dels més freqüents dins del món infantil. Afortunadament no és que sigui una freqüència àmplia en sentit de números de casos, però sí que és veritat que és molt sever i que el tractament és complicat per a aquests recents nascuts. Nosaltres vam instaurar ja fa anys la revisió del fons dels ulls de tots els recents nascuts de forma sistemàtica en forma de screening i de la mateixa forma que les otomissions, que és mirar si la via auditiva és correcta, ja es fa de forma obligatòria en tots els recents nascuts de Catalunya, pensem que la revisió
l'exposició del fons de l'ull a la RedCam, que és aquesta càmera que ens permet veure de forma d'escreening avui en dia, i en un lloc com estem al segle XXI hauria de ser obligatori. Doncs quedem-nos amb aquest darrer comentari. Gràcies de nou als dos. I ens quedem amb aquest comentari perquè tot seguit volem precisament centrar-nos en aquesta qüestió. Volem acabar ara tot seguit parlant amb unes persones d'una fundació, la Fundació La Nineta dels Teus Ulls, que precisament tenen relació amb aquesta patologia. Oi, Vane? Doncs sí, de fet, parlem una miqueta més d'aquest retinoblastoma, d'aquest càncer que afecta els nens petits, i ho fem amb el Joan Carles Castillo, que és el secretari de la Fundació La Nineta dels Ulls. Què tal, Joan Carles? Molt bona tarda. Un nom que el trobo deliciós, la veritat és que sí, tot i que l'origen és així de desgraciat, que rau en aquesta malaltia. Arran de que la teva filla, la Júlia, quan només tenia 8 mesos, li van detectar un retinoblastoma, i a partir d'aquí tu i la teva companya decidiu fundar aquesta fundació, La Nineta dels Ulls, perquè també era la vostra Nineta dels Ulls. Sí, precisament per això. Explica'ns l'origen del per què decidiu emprendre aquest projecte. L'origen del projecte ve de la inquietud que ens generava la malaltia de la Júlia, i de la previsió. És a dir, és una malaltia que té moltes variants, hi ha diferents tipus. Hi ha retinoblastoma unilateral, que només afecta un ull, hi ha retinoblastoma bilateral, que afecta els dos ulls i que, a més, la majoria de les vegades ve degut a una alteració genètica que fa que, en una primera instància, l'alteració genètica provoca el tumor a la retina, però que al llarg de la vida pugui arribar a desenvolupar segons tumors. Llavors, aquesta idea dels segons tumors és la que ens va portar a fundar la Fundació La Nineta dels Ulls en diverses vies, en diversos objectius, però sobretot potenciar la investigació en aquests segons tumors. La idea de l'ull, la idea del nom de La Nineta dels Ulls naix d'això que acabes de dir, de la Nineta dels Ulls, qui més són la Nineta dels Ulls que els nostres fills, i a part perquè la nineta, de fet, és el focus o la finestra que ens permet detectar el retinoblastoma. Aquest va ser el cas de la Júlia. Com se li va detectar aquest tumor? De fet, a la Júlia li vam detectar perquè a partir dels 8 mesos, dels 6 mesos més ben dit, vam notar que desviava els ulls l'ull de manera estranya. Desviava l'ull cap a fora i no l'havia desviat mai. Llavors això ens va preocupar i vam demanar visitar al pediatre. D'allí ens van derivar a Joan 23 i a l'Hospital Joan 23 de Tarragona. Enseguida li vam veure, ens van derivar directament a Sant Joan de Déu, i a partir d'allí vam començar tot el periple del tractament i tot el que va vindre detrás, fins que el tumor a dia d'avui la Júlia té 4 anys i està estabilitzat. Anem a revisions cada 3 mesos, però que de moment està controlat. És tractament i